Benvinguts. Dins d'un cicle de xerrades que organitzen ja des de fa uns anys, no? El Parc Natural de Montsant, juntament amb l'entitat de Carrutxa, de Reus, hi ha aquesta xerrada que va sobre la guerra a Montsant, que ens la dona el Salvador Palomar, i que ja l'any passat ja l'havíem demanat, però no va ser possible, i a ell li va quedar l'espineta i de tant en tant m'ho anava recordant, eh? Que ho tinc pendent, que ho tinc pendent, que ho sé, i finalment li van posar data, i avui el tenim aquí, o sigui que jo, res més, Salvador, tens tota la paraula. Molt bé, gràcies. Benvinguts a totes les persones que us heu ocupat avui. Escoltar parlar de guerra, de guerres podríem parlar moltíssima estona, ens centrarem en un període concret que és el pas del front per Montsant, el pas del front pels pobles de Montsant i encara més concretament amb el període, amb el que fa referència al tema dels bombardejos. Vull dir una mica d'aquesta xerrada, és que fa uns anys, des de Carrutxa, que com sabeu treballa a nivell de Baix Camp, amb la seu central de Reus, com bé és la Fina, i de Priorat, fa molts anys que recollim memòria, que treballem sobre la memòria de les persones i evidentment hem anat recollint molts testimonis sobre el període de la Guerra Civil. Ens vam plantejar un projecte, ara fa una dotzena d'anys, d'intentar explicar què havia passat aquí a Montsant, perquè és un tema que vam pensar que era bastant desconegut. Vam recollir força material i havíem publicat algun article i tal, però en aquests últims anys, una mica també coincidint amb que 2018-2019 són els 80 anys dels fets que van passar, com sabeu, entre finals de 1938 i començaments de 1939, doncs potser era el moment d'acabar-ho, de posar en solfa i intentar explicar. L'any passat fèiem aquesta xerrada que vam anomenar genèricament els bombardets sobre els pobles de Montsant, i enguany presentarem a la revista que fem des del Barca, que és la Carxana, una segona part que parlarà de la batalla de la serra i de l'ocupació dels pobles. El que faré avui, per tant, serà una mica del que tocava fer, que és de l'any passat, però amb una mica d'avenç, d'espoiler, que diuen ara, d'enguany. O sigui, una mica tot tan situat. Tot i amb això, em quedaré curt, perquè realment el tema donaria no per parlar d'una hora, sinó per estar-ne parlant molta estona. El que podríem dir la batalla de Montsant, per posar-li algun nom, és una batalla força desconeguda, en el sentit que moltes vegades la historiografia franquista ha presentat l'ocupació de Catalunya, la campanya d'ocupació de Catalunya per part de les tropes franquistes, com una mena de passeig triomfal en el qual els franquistes avançaven implacablement i els republicans corrien com a conills esperant ser caçats. No és veritat. Va ser un enfrontament absolutament desigual entre dos exèrcits, un absolutament desgastat, també desmoralitzat, amb gent amb molt poca experiència, en lleves de soldats molt grans o molt joves i que sortien d'una batalla de l'Ebre que havia acabat amb un desgast enorme, que era l'exèrcit republicà, i un altre l'exèrcit franquista, amb el suport de les tropes italianes, sobretot pel que fa referència al territori que ens ocupa, armat perfectament, que acabava de rebre armament d'última generació per part dels alemanys, per tant un enfrontament absolutament desigual i malgrat tot la batalla de Catalunya és un episodi d'una sèrie d'episodis de resistència i de combat que val la pena conèixer, que val la pena recordar. A més, hi ha un altre factor, avui no penso fer, no crec que hagi de fer massa història militar, que és la perspectiva de la població no combatent. Convé recordar, perquè per desgràcia és un tema que avui ja ben entrat al segle XXI continua sent absoluta actualitat, que la Guerra Civil Espanyola entre el 36 i el 39 va ser la primera guerra a Europa en la qual l'aviació es va utilitzar com el que avui diríem un arbre de destrucció massiva. És a dir, que l'aviació va ser un element decisiu en el desenvolupament de la guerra. Per primera vegada, l'aviació es va fer servir sistemàticament contra la població no combatent, contra la població de rereguarda, com una forma d'afavorir
l'enemic de destruir les seves infraestructures, les seves comunicacions, les seves centrals productores d'energia, però també com a forma de sembrar el terror, perquè atacar la població no combatent es va convertir en una arma de guerra. I dic que és d'actualitat perquè aquest model de guerra que va començar fa 80 anys a Europa, aquí, doncs no s'ha acabat. Penso que és el model de guerra que, per desgràcia, continua existint arreu del món i que aquí a la Mediterrània en tenim exemples prou propers que ens generaran èxodes massius i generen èxodes massius que ens ajuden a entendre el per què la gent es juga la vida doncs, travessant el mar doncs, per fugir de casa seva. Dit això, una mica també un matís. He dit dues vegades a Europa. M'agradaria explicar això perquè l'aviació espanyola es va estrenar, no a la Guerra Civil, sinó que es va estrenar molt pocs anys abans al nord d'Àfrica, al Rif, a la guerra contra la República del Rif, contra una guerra d'alliberament nacional per part de les tribus amazic del Rif que s'havien revoltat contra l'exèrcit espanyol i es va utilitzar per primera vegada l'aviació per atacar la població no combatent, a més amb l'agreujant d'un ús massiu d'armes químiques, d'armes que encara avui els efectes es donen en aquell territori. Penso que val la pena fer aquesta introducció perquè a vegades doncs, la història dels fets doncs, deixa desdibuixada el patiment de les persones i en aquest cas és molt important. Bé, com us deia, la Guerra Civil Espanyola va ser la primera guerra Europa en què es fa servir l'aviació i en aquest sentit la superioritat d'armament i de potencial aeri per part de les tropes franquistes va ser absolut. Des del primer moment, vull dir, la Franco, que no tenia pràcticament aviació, va rebre la col·laboració de dues grans potències, per una banda el feixisme italià, el feixisme Mussolini, que va ocupar l'illa de Mallorca, l'intent de reconquerir l'illa de Mallorca per part de l'exèrcit republicà va fracassar, i des de Mallorca els avions italians, com els que veieu aquí, una fotografia treta de la premsa de l'època, el Savoia S-79, els Esparvers, els era absolutament fàcil i còmode, fins i tot, des de la base de Son Sant Joan, des de l'aeroport de Palma, atacar qualsevol població de la rereguarda més o menys propera a la costa, i això diria des de Figueres fins a Alacant i entrant cap a propera a la costa, evidentment, vist des d'un avió, ho és no només les poblacions que toquen físicament a mar, sinó les que estan una mica cap a l'interior, i van estar castigant durant tota la guerra, aquests avions van estar castigant les poblacions de rereguarda, els Savoies. Per altra banda, l'aviació alemanya, la Hill Condor, o la Legió Condor, era una força aèria de l'Alemanya nazi que va donar suport a Franco i que es movia des de l'interior. Moltes vegades els atacs que es reben en aquest territori, sobretot a la part final de la guerra, venen també de part de la missió alemanya. I encara els alemanys tenien un altre bas de Mallorca, concretament a Pollença, que és a la base dels hidroavions. Els hidroavions són uns aparells que tenien l'avantatge de que podrien volar molt baix, molt lentament, sobretot es podien moure de nit, perquè no necessitava, si a més perdien una mica el rumb, sempre podien, vull dir, arribar a mar i ser abastits per algun vaixell. Per tant, els hidroavions també van ser presents, tot i que la seva capacitat de penetració en el territori és molt limitada, sí que tenim notícies d'atacs amb hidroavions amb alguna població d'aquí a la comarca. Finalment, amb això que s'hi afrontava? S'hi afrontava una aviació republicana que tenia per un costat uns bombardeus lleugers, que són eren els Tupolev, els Katyushka, amb llicència russa, que bàsicament es van utilitzar amb accions militars i contra objectius militars, i els avions de caça que intentaven plantejar la batalla. Ho dic molt ràpid perquè us en situeu. Els més utilitzats van ser els Chatos, els Polikarpov XV, que s'havien fabricat arreu, però els havien comptat amb un taller de muntatge d'avions durant bastants mesos de la guerra, en van fer més una vuitantena, és el que veieu en aquest moment a la imatge, i més evolucionat
els I-16, el Polycorp I-16, coneguts com a mosques. Aquests avions, dit d'alguna manera, de manera molt resumida, com us dic ara, no us vull fer aquí una llista d'història militar, que tampoc em veuria capacitat per fer-la, podien plantar cara perfectament els avions italians i els avions alemanys al començament de la guerra, però sobretot en el cas dels alemanys, Alemanya era una indústria en desenvolupament que va utilitzar la Guerra Civil Espanyola com a camp d'experimentació i que per tant va anar portant cada vegada avions experimentals, avions més evolucionats, com van ser els Messerschmitt, que no em surtarà el nom, o van ser després, en parlarem, dels Junkers, dels Stukas, que van ser utilitzats aquí per primera vegada abans de ser utilitzats a la Segona Guerra Mundial. És evident que quan el front arriba a la comarca del Priorat, el desequilibri entre la força aèria de l'exèrcit franquista i la republicana és enorme, i en aquest sentit moltes vegades s'ha vist amb un to èpic i heroi el paper dels aviadors republicans, i certament el té. Dit això, pensem una mica també en la població no combatent. La població no combatent estava força indefensa davant de la presència d'avions. Mireu, hi ha un invent, un aparell, que segur que hi estem totes les persones que sou aquí, estem acostumades de veure les pel·lícules, i també potser ha servit alguna vegada perquè us hagin posat alguna multa al cotxe per haver corregut massa, que és el radar. El radar que permet saber que hi ha objectes, vehicles en moviment, i que es pot utilitzar, es va utilitzar bastament després per detectar la presència d'avions o d'altres elements. El radar tot just s'havia començat a desenvolupar, no es va fer servir durant la guerra civil, ja no estava acabat d'inventar, diguem-ho així, en paraules senzilles, i per tant, l'única manera de saber en una població que venien avions era veient-los o escoltant-los. Per tant, ja us podeu imaginar la situació d'indefensió que això representava per la població. Aquí al Priorat hi havia un punt d'observació clau, que va ser a Bellmunt. Aquesta és la mina alemanya, en aquest cas la paraula ve d'uns propietaris que comença des del segle XX havien tingut aquesta explotació minera, que està a un turó al damunt de Bellmunt del Priorat, que té una vista sobre tota la comarca mirant cap a la Figuera, i que actuava com a punt de detecció d'arribada de dies des de l'interior per avisar sobretot a soldats, no? Penseu en Reus o penseu en Tarragona. I es podeu imaginar que el temps que tarda un avió que està sobrevolant la Figuera i que el veuen fins que arriba a Reus és de, vull dir, de minuts si arriba, no? Per tant, el temps d'avisar a les ciutats, el mateix passava a nivell de costa amb les posicions que vigilaven la llevada d'avions per la costa. La possibilitat d'avisar a les ciutats que hi hauria transeris era molt limitada. Les primeres presències d'avions sobre la comarca van ser propagandístiques. Aquest és un paper que la persona que el va recollir, i això ens el va cedir la seva neta, va tenir el coratge d'apuntar, no? I veieu que va ser apuntat, vull dir, encara el 38, quan encara no s'havia patit cap bombardeig, i eren papers de propaganda, no? Vull dir, intentant desmoralitzar la tropa, però d'ella era un punt de concentració important de soldats, i sobretot d'intendència i tal. Però quan comencen els bombardejos, passarem una mica pel damunt d'això, però perquè ens situem, la primera gran onada de bombardejos va ser durant la batalla de l'Ebre. A veure, en aquesta imatge teniu una visió de conjunt de la comarca, amb tots els bombardejos que en aquests moments tenim documentats. Afortunadament, a les fonts orals, en els últims anys, s'han pogut sumar fonts d'arxiu, també fonts d'arxiu militar, i hem pogut, aquest mapa representa prou bé la quantitat de bombardejos que pateixen les poblacions. Observeu que per un costat hi ha el sector més proper a l'Ebre, i sobretot van rebre moltíssim Falset i Marçà, que era un punt de concentració de tropes. Penseu que l'endemà de començar la batalla de l'Ebre hi ha atacs duríssims sobre Falset, perquè es pensaven que enganxarien la tropa republicana. A Falset no quedava ni un soldat. El que van fer a Falset va ser carregar-se la població, vull dir, van ser bombardejos duríssims. Aquestes són imatges
del moment de Falset, destrucció, i Falset va tocar rebre molt, també marxar per el tema de la línia de ferrocarril, perdó. Era una infraestructura de comunicació important i per defensar-se d'això l'única cosa que preguntava a la població de Falset va ser la construcció d'alguns refugis antiaris que es van fer. També durant la batalla de l'Ebre, una mica per començar-nos a apropar al moment que ens interessa, bueno, que ens interessa, que vull destacar més avui aquí en aquesta xerrada, doncs comencen a ploure bombes, per exemple, sobre la Figuera. La Figuera va rebre els primers bombardejos, hauria de mirar exactament la data, perquè és, però també en el moment de la batalla de l'Ebre, tocant diverses estructures i sobre la Bisbal de Falset. En el cas de la Bisbal, els bombardejos anaven orientats al fet que la Bisbal era un punt important de rereguarda, sobretot perquè s'havia establert un hospital, diguéssim, a càrrec dels internacionals, dels brigadistes internacionals, de metges anglesos i d'infermeres angleses i d'altres nacionalitats, a la cova que avui coneixem com a cova de Santa Llúcia. Va ser un dels hospitals de rereguarda més importants. La Bisbal va rebre bombardejos que no van afectar tant a la cova, però sí que van afectar a la població, que van deixar ferits i morts dintre de la població, i que vull dir que és la primera població d'aquí de la comarca, sinó de la zona de Montsant, que pateix les conseqüències. La propaganda continuava, i en aquest sentit el 38, doncs, vull dir, els avions continuaven, us poso aquest altre exemple, doncs, de que abans de les bombes, doncs hi havia la guerra propagandística que volia fer el seu efecte. He corregut una mica, però me volia situar una mica el context en el qual arribem el 23 de desembre de 1938. El 23 de desembre de 1938 els franquistes van trencar el front per diversos llocs, amb la intenció d'ocupar definitivament el territori del Principat. Hi havia una part del territori, a la franja que limita amb l'Aragó, que s'havia integrat ja en terres lleidatanes. Evidentment, els franquistes havien arribat a l'Ebre, per tant, la part sud del Principat havia estat ocupada, el territori de la República havia estat partit, i és a partir del desembre del 38 que les tropes franquistes es plantegen la definitiva ocupació. Aquesta ocupació, com us dic, és una batalla absolutament desigual entre dos exèrcits, un molt més ben equipat que l'altre, amb uns recursos sobretot d'armament i d'aviació que no es poden comparar, i a més en el cas de l'exèrcit republicà amb un exèrcit mal armat i mal preparat. Heu de pensar que es van fer crides, es van fer lleves, es va cridar a la gent més gran, la gent que ja estaria fora, diguéssim, del període que consideraríem militar, primer perquè ajudés a la construcció de fortificacions, però a partir d'aquest moment se'ls mobilitza també perquè vagin al front i agafin les armes, i també cada vegada es criden lleus més joves, fins que en l'últim moment, a la desesperada, es cridarà ja molt potenciació general i qualsevol persona podria ser mobilitzada. En la part que ens pertoca, l'avenç franquista es va trobar amb una barrera important. Aquesta barrera important era la que formaven les muntanyes de Serra de Llena, Montsant, muntanyes de Brades. Penseu que l'avenç de les Garrigues, tot i que tampoc va ser un passeig triomfal ni molt menys, va ser relativament ràpid, perquè a partir de que els franquistes trenquen el front per Serós, en els primers moments sembla un avenç imparable, però després es va ralentitzant, i per exemple al voltant de Nadal i al voltant de la Granadella hi va haver combats duríssims. La Granadella pràcticament la va bombar casa per casa, va ser duríssimament bombardejada, hi va haver ferits i algun mort entre la població no combatent. De fet, sabem pocs noms,
sabem la història, la tenim el nom d'una persona, perquè en aquell moment l'exèrcit republicà evidentment tenia un sistema d'atenció sanitària força ben muntat, tan ben muntat que va ser el model que els aliats van fer servir a la Segona Guerra Mundial. De fet, l'exèrcit republicà tenia una xarxa, diguéssim, d'atenció en què hi havia punts d'atenció al costat del front, hospitals de diverses categories fins a arribar als hospitals. Si ara tinguéssim aquí un mapa, us podíeu imaginar una ruta que aniria des de Serós al Matret, la Granadella, Ulldemolins, Cornudella, Colldelforja, Reus, on a l'Institut Pere Mata hi havia un hospital de sang més gros. Hi havia tota una línia d'evacuació, o per dalt també el de Valls. Bé, en el cas, per exemple, del bombardeig de la Granadella, els ferits civils del bombardeig de la Granadella van ser atesos en aquests moments era l'hospital de campanya que estava en el territori de Cornudella, concretament al Mas del Lluc, a l'antic terme del Barca, que va ser durant uns mesos hospital de primer hospital de general, perquè molts soldats tenien tifus o febres que agafaven el front per les condicions del front, i després va ser hospital de sang els últims mesos. Aquí va morir persones de la Granadella i concretament una noia de la qual es coneix el nom i que està enterrada en una fossa comuna al cementiri de Granadella. Montsant esdevenia una barrera important perquè impedia connectar aquestes forces, i la Montsant la llena muntanyes de Prades, perquè impedia connectar aquestes forces que s'apropaven des de l'interior amb les que li avançaven més properes a la costa amb la intenció d'arribar a Reus i Tarragona i des d'allí anar cap a Barcelona. Per dir-ho d'una manera molt senzilla, us heu de fer la idea que Montsant no va arribar a caure mai. Ja ho sé que ara sona molt èpic això, però no. Per què m'entengueu? El dia 13, ara salto al final, el dia 13 de gener de 1939, és a dir, hores abans que caiguessin Reus i Tarragona, l'exèrcit republicà va evacuar Montsant. I oficialment, la muralla de Montsant va ser ocupada pels franquistes el mateix dia, oficialment, el mateix dia que Reus i Tarragona. Per tant, ja us podeu imaginar, després veureu un mapa tret de la premsa franquista que veureu aquesta estranya combinació. És a dir, finalment Montsant va ser rodejat perquè es va ocupar Prades, des de Montblanc i Valls al Coll de l'Illa ja s'avançava cap a Tarragona i evidentment des del Priorat força n'havia caigut i avançava cap al Coll d'Alforja i es formava una bossa que al final l'exèrcit republicà va evacuar les tropes que tenia aquí dalt a la Serra Major, diguéssim entre la Cogulla i una mica aquell Piló, era la zona que tenien concentrats més forces, es van evacuar per aquí per la Morera i cap al Coll del Forja és allò que per algun lloc van passar. Perquè realment, quan creus els comunicats de guerra, sobretot els comunicats de guerra i els diaris de guerra franquistes, bueno, et van dient el que ocupen, però vull dir, a mesura que ho ocupen, doncs també anaven avançant. Per tant, això ha sigut el final. Això vol dir que hi va haver combats molt durs aquí a Montsant, per un costat, al voltant de la zona de la Cogulla, l'exèrcit republicà tenia posicions molt consolidades, sobretot també a la part de Montals, els Montals, vull dir, tenien posicions d'artilleria, i en el moment en què les tropes franquistes, perquè us en feu una idea, des de les Garrigues hi havia la divisió de Navarra, arribaven tropes, diguéssim, regulars espanyoles, mentre que la part, diguéssim, que travessava des de la Ribera cap al Priorat, des de la Torre de l'Espanyol cap a la Bisbal, després cap a la Figuera, anaven capçalades sobre tropes marroquins, sobre tabors de tropes marroquins. La conjunció de les dues forces es volia produir. Aquesta és una posició franquista damunt de les Espadelles, mirant a Montsant, mirant a la Cogulla. La Cogulla, els franquistes van sota ja el riu de Montsant, en aquest moment enganya una mica perquè va haver-hi l'embassament més que el riu de Montsant sempre a l'Ebre, però no, en aquella època no ho veuríem tan clar.
doncs els franquistes van intentar repetides vegades, vull dir, arribar a la Cogulla des de Margalef i des de Cabassers i des de la Bisbal. No ho van aconseguir i van deixar la pell moltíssimes persones, tant dels atacants com dels defensors. Mireu, hi ha un testimoni d'una persona d'aquí de la Morera, que el vaig entrevistar fa anys, el Cisco Porqueres, el Boli, un gran, quan el vaig entrevistar tenia 80 anys, i d'això en fa 15 anys, perquè us situeu. Doncs que com tants nanos joves, quan la Morera va ser ocupada i va tornar a formar part de batallons de treballadors o de batallons forçats, anar a enterrar o anar a recollir cadàvers a la muntanya. Els franquistes identificaven els seus, perquè ja tenien el Servicio de Recuperació, que procurava recollir la documentació dels seus i informar les famílies d'on estar i que els poguessin enterrar. Els republicans es van quedar a la muntanya, no els va recollir ningú. Doncs el testimoni d'aquest senyor, d'aquesta persona, anys després, doncs, era esfereïdor, vull dir, textualment m'explicava que va tenir que anar a enterrar morts a la Montsant, dos dies a la Cogulla, al torn de la Cogulla, va haver de ser, si has vist això, feia esgarrifar. Allí havies d'aixecar els peus per passar tot el tot de la Cogulla mirant a Margalef. Sabeu que ell es pensava o que havia estat un avió o alguna bomba, en tot cas m'explicava que havia estat una matança. Aquest testimoni és un testimoni del moment, però pocs anys, uns anys després, vaig entrevistar una altra persona, que potser els d'aquí us donarà el nom, o Niño, va ser un pastor que durant molts anys era un pastor de Benifallet, que feia estiuatge aquí dalt a Montsant. I que cada estiu doncs, pujava amb el seu ramat aquí a Montsant, que després va pujar el seu fill, estic parlant fins als anys 70. Doncs aquest senyor, que vaig tenir l'ocasió d'entrevistar-lo ja de gran, en el seu poble m'explicava que quan ell pujava a Montsant, tota aquesta zona d'aquí dalt, doncs els ossos formaven part del paisatge. És a dir, hi va haver durant molt de temps, fins que la mateixa natura o l'Esos els va anar eliminant o alguns es van recollir, que van quedar molta gent escampada. El cert és que la Cogulla va ser un punt de resistència important, que va rebre molts atacs directes i també va ser molt bombardejada per l'artilleria des de part de Serra de la Llena. Els franquistes van avançar cap a Ulldemolins conquerint Serra de la Llena. Mireu, aquí estic jo fent una fotografia amb un parafet que a sota us he posat no pas perquè vegeu la meva esquena, sinó perquè us imagineu, el paisatge és magnífic per anar a l'excursió, però imagineu-vos el que pot ser un combat en aquest paisatge. És a dir, Serra la Llena, entre Serra la Llena i Montsant, perquè ja són serralls i fondos amb uns desnivells absolutament brutals, arrodonits. Per tant, avançar sobre aquest terreny és enfrontar-se a l'enemic que tens uns pocs metres al davant, però que et separen uns cingles, amb possibilitat de quedar-se, vull dir, atrapat entre la roca i el cingle més d'una vegada. Van ser dies en què els comunicats de guerra parlen constantment de forces morts, els franquistes parlen de 50, 70 baixes, i diuen que un dia van fer 500 morts republicans. Evidentment, aquestes xifres s'han d'agafar sempre amb pinces. Però malgrat tot, vull dir, quan repetidament es parla de molts morts, t'has d'imaginar que n'hi ha molts. I aquí sí que podria tornar a citar testimonis fins i tot una mica de truculents de les persones, per exemple, d'Ulldemolins. Sabeu que Ulldemolins té, hi ha moltes persones que tenen els camps d'oliveres, els tenen el tros del terme que ja està a l'altre costat de la Llena, vull dir, mirant a les Garrigues, o els tenen els termes de Juncosa o de la Pobla de Cérvoles. Doncs la gent que a l'hivern, a finals de l'hivern del 39, va anar al seu tros a veure si trobava alguna cosa que aprofitar de les olives, doncs es va trobar unes escenes de cadàvers descampats, doncs realment fortes, i fins al punt que algú m'explicava que havia d'anirar al gos per evitar que cada dos per tres li apareixés el gos amb algun os que no tenia ganes de veure, si diguéssim. I no entraré ara i he fet un col·legi, però realment, vull dir, va ser... Doncs. Finalment,
les tropes franquistes van aconseguir arribar a Ulldemolins a partir de la tarda del dia 7 de gener de 1939. Aquestes són les trinxeres franquistes a dalt de la Llena, en un punt que van sortir quan fa no massa, es va construir una bassa. O sigui, ara feu un dia la carretera que va de Ulldemolins a Margalef, de Margalef a Ulldemolins, veureu que hi ha una esplanada on hi ha una bassa vinculada al sistema del canal de Rigues. Doncs, al construir aquesta bassa, es va fer una neteja general del terreny primer i van sortir les trinxeres. Es van poder documentar, de fet les va documentar el Servei d'Arqueologia, i de pas doncs, algun aficionat com jo vam anar i vam poder fer fotos abans que desapareixessin, perquè més enllà del testimoni tampoc no tenien altre valor que constatar. Aquestes trinxeres franquistes estan just al davant d'on comença el camí que baixa cap a l'ermita de Sant Bartomeu. I al davant d'aquestes trinxeres hi ha els parapets de les posicions republicanes. Defensar aquest camí era difícil, realment, i per aquí va ser on es van aconseguir les tropes franquistes baixar fixes al riu de Montsant, i un cop baix al riu de Montsant, allí van tirar cap a Ulldemolins sense que hi hagués possibilitats enganxar les Ulldemolins. Per tant, la Cogulla per un costat, per l'altre costat, Serra de la Llena és el lloc d'aquests enfrontaments sagnants que prefiguren entre el 5, 6, 7, 8 de gener, vull dir, l'ocupació d'aquella part de Montsant. Què passava aquí a la Morera? Doncs a la Morera això no es vivia, excepte que de tant en tant algun obús dels que es llançaven contra les tropes franquistes, es disparaven contra les tropes franquistes, que hi havia dalt la Serra Major, que hi havia al costat de la muntanya. I més d'un testimoni m'explica doncs, que de tant en tant se n'havien patat obús d'aquest costat perquè havien travessat la Serra Major. En tot cas, dels obusos ens en queda un testimoni evident, que són els obusos que no van esclatar i que van ser reaprofitats com a campanes a les ermites de la muntanya. Aquí veieu Sant Antoni, Sant Bartomeu, Santa Magdalena, Ulldemolins o Sant Salvador de Margalef, que tots ells tenen un pal de campanes, vull dir, a la part superior d'un projectil d'artilleria. Però us he pogut situar això també resumit, és el que intentarem explicar a partir de testimonis i també a partir de dietaris de soldats, que hem aconseguit localitzar un algun de molt interessant. És el que intentarem explicar sobretot en guany. Però tornem al tema dels bombardejos, perquè penso que és el tema que ens ocupava i que penso que és important, i per tant anem una mica al mapa que ens ocupava abans. Observeu què passa a Ulldemolins. Mireu, després de la guerra es va fer un inventari que te'n pots fiar no massa, de cases destruïdes, amb la qual s'havia el servei de reconstrucció. Dic que no te'n pots fiar massa perquè els que havien marxat a l'exili o estaven a la presó o els havien acusat no explicaven que casa seva estava destruïda. Per tant, moltes vegades recull sobretot les cases dels que poden anar a dir que, vull dir, que s'ha destruït casa seva, vull dir, i tal. Malgrat això, sí que ens dona una aproximació a quin va ser el nivell de destrucció. En el cas d'Ulldemolins, més del 50% de cases. A veure, perquè us en feu una idea. El poble més bombardejat del Baix Camp després de Reus va ser Cambrils. El nivell de destrucció de Cambrils, que va ser un poble molt castigat, perquè no estava al costat de la costa, els bombardejos italians ho reien molt bé, és equivalent a Ulldemolins. La diferència és que Cambrils va estar bombardejat durant un parell d'anys i que Ulldemolins va passar una setmana. La vall d'Ulldemolins entre el 5 de gener de 1939 i el 11 de gener, o el 10-11 de gener, va ser un infern. Però un infern en el sentit més clar de la paraula. Això és un muntatge, vull dir, no hi havia ningú, no es va fotografiar un esperbé, un saboia de 79 bombardejant, tot i que la foto és de l'època i l'avió és de l'època, però els he posat juntets només perquè m'ajudi a acompanyar la conferència. Els primers bombardejos van ser al voltant del dia de Nadal, n'hi va haver per Cap d'Any, i després la memòria, el que és la memòria oral, s'esvaeix. No s'esvaeix,
Perquè sí, no, perquè està ben confusa. La gent que va fer, la gent va marxar de població com en els llocs i se'n va anar sobretot allí on tenia un tros, on tenia una cova. Els que se'n van anar cap a Serra Ballena realment s'ho van passar pitjor, perquè es van trobar al mig dels combats. Els que se'n van anar cap a Montsant, dintre de tot, són els que van estar més tranquils, perquè finalment, vull dir, anar a Montsant, a la part de damunt d'Ull de Puig, no hi va haver trens, no va passar absolut, no els hi va passar res. Això sí, es repeteixen els testimonis de la gent que veu des de dalt a Montsant, des de la carena de les Obagues, que dona a l'Ull de Puig, veu la sistemàtica destrucció. Penseu que entre el 7, 8, 9 de gener, Ull de Puig teòricament va ser ocupat el dia 8, però són 3 dies que les tropes franquistes que han aconseguit entrar primer per baix i finalment aconseguir guanyar la resistència republicana a la carena de la Llena i concretament a les crestes del Blai, estan avançant, els republicans es retiren cap obert cap a Prades, venia cap al Barca per la carretera, però després cap a Prades, i la vall doncs, és un territori, vull dir, en el qual, si et vols, pot ser mare. En aquest sentit hi ha un testimoni interessant, que és una casa que encara podeu veure a Ull de Molins, d'una persona morta a Ull de Molins, que ens la va explicar una noia, quan ens la va explicar, passava dels 90 anys, que ho va veure de prop, o que ho va viure de prop, un pagès que el va matar un avió perquè, vull dir, no va córrer prou a amagar-se quan va sentir. El que passa és que la situació en el que passa això, que és a dins de la vall d'Ull de Molins i el vol molt baix, et fa pensar en molts dels Stuka. Els Stuka són uns avions, els Junkers, que us fotré el nom. Stuka són avions alemanys que l'exèrcit nazi utilitza per primera vegada durant la Guerra Civil i utilitza aquí els països catalans. Primer, amb un experiment macabre que va consistir en destruir alguns pobles del Maestrat per veure si funcionaven bé. És a dir, els Stukas no eren bombarders, eren caça bombarders, eren avions petits que portaven bombes i que podien atacar amb picat i apropar-se molt a l'objectiu. Per tant, tenien un nivell de precisió altíssim respecte als grans bombarders que bombardejaven des de gran alçada i que, per tant, si l'encertaven bé i si no l'encertaven, no tant. Vull dir que no tenien aquesta precisió, no? Doncs els Stukas, els nazis, els van començar a experimentar durant la Guerra Civil i com us dic, els van començar a experimentar sobre pobles del Maestrat, que no tenien cap mena d'interès militar, cap mena d'objectiu, pobles petits que van arrasar per comprovar, efectivament, si els avions els funcionaven, si les van precisió, des de la base que tenien a la sèrie. Això ha estat documentat gràcies a un treball de recerca excepcional fet en temps molt recents, gràcies a que els alemanys no han destruït els seus arxius i deixen accedir i s'ha pogut demostrar que tot plegat va ser un experiment. Un experiment macabre. Pensem, no podem estar segurs que es van fer avions d'aquest tipus sobre la vall d'Ull de Puig. Mireu, aquí les cúpules s'han posat un i així també veiem exactament la denominació Junkers 87, però m'aturo en aquest poc de tinta aixafat fotografiat amb un parapet de Serra de Ballena. Perquè una font interessant o una font important són els dietaris de soldats, són els testimonis de soldats. I en aquest sentit m'agradaria llegir-vos perquè jo penso que descriu molt bé quina era la situació a Ull de Puig en aquell moment. Penseu, Ull de Puig encara no havia estat ocupat per les tropes franquistes, per tant estem parlant potser del 5 o el 6 de gener, però ja havia rebut bombardejos des de Nadal, per Cap d'Any, vull dir, tota la vall havia estat bombardejada. En Ramon Arau, que era un soldat de la lleva del Biberó, descriu així en el seu dietari que va ser publicat fa uns anys la situació. Diu, el poble d'Ull de Molins havia estat molt bombardejat des que va començar l'ofensiva i havia estat abandonat pels habitants que s'havien refugiat als masos i a Sapon. El cas és que els carrers estaven pràcticament bloquejats per les runes.
Una olor característica empudegava l'ambient. Volia creure que era degut a una mula o a algun altre tipus de bestiar mort. No vaig tenir ocasió ni el desig de comprovar-ho, però certament era l'olor de la mort que ja havia conegut a l'Ebre. Caminant per sobre les runes, vaig arribar a una placeta on hi havia l'església i un vell edifici que vaig suposar que era l'Ajuntament. Per tant, ens hem de situar això, en aquests dies, perquè aquest edifici després també va ser bombardejat. Vaig voler fugir. Sortir d'aquell lloc que havia deixat de ser un poble per convertir-se en un objectiu militar. L'expansió de l'aire en explotar les bombes empudegava encara més l'ambient. Recordo que vaig caure en córrer entre les runes. Em vaig aixecar, vaig recollir el sarró amb les meves coses i vaig aconseguir arribar a la carretera. El primer tram era com un passeig amb arbres de cantó i cantó, encara existeix avui. Corria per la carretera tant com podia per allunyar-me del poble. Alguns soldats arrecerats a la cuneta i mig camuflats entre els arbres em cridaven que sortís de la cuneta, que sortís de la carretera i que no em deixés veure. Vaig arribar a un revolt on s'acabaven els arbres i al costat de la carretera hi havia un rierol, al fons d'un fort desnivell. Vaig sortir de la carretera i ja més tranquil vaig començar a caminar seguint el curs del rierol. En Ramon Arau fa cap al barca, del barca fa cap a Prades i després emprèn la retirada. Quan vam treballar aquest moment, ens vam trobar amb un fet dramàtic, però per desgràcia massa comú, que era les persones que havíem de donar per mortes per la senzilla raó de que mai més se n'havia sabut res. És a dir, a Ulldemolins hi ha una mare i una filla, hi ha diverses persones que se suposa que ens explicaven els testimonis que van morir perquè després ja no els van trobar, fins i tot en el cas d'una família, els van estar buscant perquè de refugis a Ulldemolins no se n'havia fet. De fet, l'únic refugi que es coneix per aquesta zona és aquest, avui convertit, com veieu, en magatzem de queviures a la Vilella Baixa i encara perquè l'havien fet els militars. A Ulldemolins s'havien fet refugis de trinxera. Un refugi de trinxera és la manera més fàcil i també més insegura de fer un refugi. Consisteix en fer una trinxera amb zigazaga. Evidentment, si et tires al fons d'aquesta trinxera, si la bomba no et cau al damunt, doncs una expansiva et passa pel damunt i et protegeix. I la zigazaga, per si de cas, vull dir... En aquest cas, dues persones van desaparèixer amb una trinxera d'aquestes que s'havien fet al costat de casa. Després la família les va buscar i mai més se'n va saber res, a l'igual que altres persones. Doncs bé, fent recerca amb el company de l'entitat i persona sobradament coneguda en Carles Primerunes, que és el Sequer Algor, vam estar treballant els bombardejos de Reus i vam anar a buidar la informació que es conserva al cementiri general de Reus, sobretot una fossa comuna que en aquell moment acollia els soldats morts, sobretot a l'Institut Pere Mata, a l'Hospital de Sang. Doncs bé, en una relació a llapis, pràcticament a llapis de morts enterrats d'aquella fossa comuna, hi ha una frase que hi posa 8 morts de bombardeig, 8 de morts, a primers d'any, o sigui, del bombardeig del 31 de desembre que moren a continuació. Sense nom, probablement perquè o van arribar morts o van arribar que no es van poder identificar. L'única persona que vam poder confirmar qui era una persona de Cal Catalín, de Gran Figueres, que va morir el dia 7 de gener. Llavors, per tant, entre que el van portar a Reus i va morir, en algun moment devia recuperar la consciència ho suficient per preguntar-li com se deia o qui era o Madellós, i per això aquesta persona apareix en noms i cognoms. Però els altres, vull dir, no sabem què són. Probablement persones d'aquestes que avui tenim com a desapareguts o a morts, evidentment, en els bombardejos d'Ulldemolins, corresponguin. També hi ha notícies de ferits de civils d'Ulldemolins que van passar pels hospitals de Valls i per Sant Mateu de Tarragona. Malauradament, la informació d'aquell moment no et permet precisar-les. En tot cas, vull dir, us he donat aquestes pinzellades, i jo no sé si heu tingut l'oportunitat, l'any passat, no sé si vau tenir l'oportunitat
de recollir la revista, de tenim alguna, si algú li interessa, potser podrà llegir molta més tranquil·litat en noms i cognoms, però us he pogut donar aquestes pinzellades perquè us en feu consciència de que realment la situació que es va viure a l'altra banda, de la muntanya va ser realment molt dramàtica, sobretot per efecte dels bombardejos, que clar, que molta gent els va viure amagats, vull dir, les persones que estaven en llocs com la cova del Tomaset o del Moliner, això és el refugi que us comentava abans, doncs ens explicaven això. Us he dit que no sempre hi havia un refugi construït, però de fet tinc documentat un altre refugi, que és el del Barca. Doncs sí. Mireu, un dia, entrevistant una persona d'un Llemolins, em va explicar que a finals de desembre, després dels primers bombardejos, o començaments de gener, amb la seva mare van marxar cap a Reus, i des de Reus, després de patir un bombardeig també a Reus, van agafar un tren i van marxar a l'exili a França. Bé, aquesta persona que m'explicava això, d'un Llemolins, em deia que van marxar cuita corrents del poble, i que van fer nit al refugi del Barca. Quan va dir que nit al refugi del Barca, evidentment no pensava en el refugi excursionista des dels anys 50 i tot, però vol dir un refugi antiaeri, però no m'ho diu així, sí. Era una cova que mirava cap al coll del Forja. Primer no m'ho deixa, ràpidament, no, vaig començar a preguntar als informants del Barca, que tampoc en tenia tants, perquè vull dir, que cada vegada que ens era menys gent al poble, que, i finalment una persona quan la sobre va dir, ah sí, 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 ja t'hi porto. Doncs resulta que hi ha una balma al peu d'un cingle, molt ben situada, perquè realment una bomba no té angle per entrar-hi, perquè avui és un cingle, al final té una balmeta petita que s'havia excavat i s'havia construït, i era el refugi del poble. I allí, vull dir, fins que després, al començament, s'amagava la gent allí, però després del 1 de gener, en què van veient que estava passant un de buits, va caure bombes dintre del barca i baix a Cornudella, la gent cap a Montsant, i quan van entrar les tropes franquistes el dia 8 de gener, al poble hi quedava absolutament ningú. Hi quedava un soldat que es diu, no hi ha cap testimoni que m'ho vull confirmar, que es volia entregar, però el van matar directament, es va quedar allà estès uns quants estats. I el poble va quedar absolutament dur. Per la gent de Cornudella, doncs, també marxo, sobretot per la part de darrere de la biblioteca. I com us dic una mica, quan llegeixes la premsa, i sobretot llegeixes la premsa franquista, una mica per veure què t'explica, et trobes aquesta... imatges com aquesta. Aquest és un mapa de la situació del front el dia 14 de gener de 1939. Observeu aquesta manca curiosa que fa que la part que encara es considera republicana arribi fins a la Morera. O sigui, l'endemà, la Morera, Reus i Tarragona oficialment estarien en mans franquistes. En el cas de Reus i Tarragona és evident, en el cas de la Morera, vull dir, una mica perquè us la situeu. Encara aquest nivell de confusió com se'l podeu trobar a Cornudella. Cornudella oficialment hi ha comunicats de guerra que parlen de l'ocupació de Cornudella el dia 11 de gener. Però realment hi ha comunicats de guerra que parlen de l'ocupació de Cornudella el 15 de gener. L'explicació és molt senzilla. El nucli urbà el dia 11 de gener era terra de ningú. Els franquistes havien arribat al Barca, havien ocupat posicions sobre Cornudella, de fet hem localitzat restes ja molt indefinides, però encara es podien observar de trinxeres franquistes entre el Barca i Cornudella, per tant tota aquella part estava controlada, els republicans tenien artilleria encara al darrere de la Gretella, que es dedicaven a fer-los la vida impossible, tenim testimonis de persones que van baixar al poble i es van trobar el bombardeig de l'artilleria republicana contra les posicions franquistes, és a dir, els franquistes estaven ocupant aquella part de Montsant,
però no havien avançat per dalt a Serra Major cap a el Piló i cap a la Cogulla, perquè hi havia les forces republicanes. De fet, un informant de Llenguins ens ho defini i diu, hi uns quants dies que Montsant, la serrada, una serrada era franquista i l'altra era republicana. La serra, diguéssim, de les Obagues, que era d'un Llenguins, estava controlada pels franquistes, no tant per dalt, perquè per dalt no té pas, però sí per tot aquest els pèlegs, mentre, i la part, diguéssim, de la Corbatera i del Barca, estava ocupada pels franquistes. Els franquistes van entrar al Barca des de dalt a Montsant, qüestió d'estratègia, era qüestió d'entrar des d'una posició dominant, tot i que els republicans ja havien marxat cap a Prades. Per tant, amb els franquistes ocupant dalt, Cornudera es podia donar per ocupada, però és que Cornudera havien volat el pont i no quedava. Vull dir, Cornudera era terra de ningú, i va ser terra de ningú entre l'11 i el 14. La Venta, en canvi, encara hi havia les posicions republicanes que aguantaven per mantenir obert el Coll de la Forja. Però si la retirada es produeix pel camí vell del Coll de la Forja i per la mateixa carretera, on hi ha notícia de bombardejos, vull dir, la nit del 13 i el mateix 14, vull dir que, per tant, fins a aquest moment va quedar oberta aquesta sortida o aquest punt de retirada cap al camp, també alguna part per avui, i per tant, doncs, vull dir, Cornudera no es va donar per definitivament ocupada fins al dia 15 de gener. I això és el que tiraven els avions franquistes el dia 28, el 29, 28 de desembre de 1931. És un paper recollit al poble, una persona que va notar també, com podeu veure, vull dir, la data. El dia 28 de desembre hi havien caigut bombes, per tant, el que parlés de que es rendissin que no passaria res, ja era dubtós. D'això ho podem llegir, si es veu prou gros. No desitgem la destrucció de Catalunya, escrit en català prou correcte, evidentment els franquistes tenien gent, prou gent del país també, rendiu-vos o passeu-vos, ens obligueu a portar la guerra a les vostres fèrtils regions. No us obstineu en una lluita que teniu perduda. Evidentment, era aquesta guerra psicològica o aquesta guerra propagandística en què es feia una lluita a la rendició i es demanava que, vull dir, la resistència o no. Uns dies després, ocupat de Cornudera, ocupat el Priorat, ocupat Reus, els papers que repartien els franquistes eren aquests. Per a que els entregués desgraciats. No dic cap idea, podeu fer la comparació. Es feia aquest balanç. Realment, algun dels nostres informants ens ho va dir molt clar, diu, quan les tropes franquistes van passar al Coll del Forja, vull dir, Barcelona estava votant. És a dir, realment, és cert que en aquest tros de país es viu un episodi de resistència i es viu un episodi de dolor important. De dolor per part dels militars, de la gent que havia estat convocada a les guerres. És cert que molta gent va fugir, però no ens enganyem. Imaginem-nos una persona de 16 anys, de 17 anys, que sense cap tipus d'experiència ha d'anar a una guerra desesperada. Moltes, hi va haver molts que es van amagar. Vull dir, no ens anirem. També és cert que hi va haver el contrari, hi va haver gent que va aguantar fins a l'últim moment. Vull dir, suposo que moltes famílies tenim els nostres desapareguts. Veu per banda de pare i germà del meu pare a la Batalla de l'Ebre, per banda de la Montsant, és la Montsant és d'un Montsant Fons Pallac, el Bonaventura Pallac, que era un senyor de Tarragona, gran en el sentit per anar a la guerra, perquè ja tenia fills, que va ser cridat, mobilitzat en aquestes últimes lleves i va ser destinat a Marina, concretament a Mataró, a tasques, diguéssim, de rereguarda. Quan finalment l'exèrcit mobilitza tota la gent cap al front, que és per Nadal, ell estava de permís a Tarragona sopant amb la família, per Nadal. La seva dona li va dir que potser que no hi anés, no? Perquè es veia tot perdut, i ell va dir que no, que el seu deure era anar-hi, i aquí dalt la Serra Vallena es va quedar. Vull dir, és una història dels centenars d'històries que ens explica això.
Per tant, és evident que són moments molt difícils, que ens trobem històries de diversos tipus, que la memòria és explicat de la mateixa manera que la memòria hi va haver un soldat, en aquest cas un soldat franquista, que li va explicar, que li va dir a dues noies d'un lloc buits que s'estaven, que anaven a veure com tenien la casa, els va dir, però estan boges. No sabeu que el pitjor moment, ja havia passat, el més fort dels combats, vull dir que el front, però no sabeu que el més dolent d'una guerra sempre és quan passa un front, perquè entre els que marxen i els que arriben, uns perquè van desesperats i els altres perquè vull dir, estan ocupant i se senten els amos, és el pitjor moment. Realment el poble de Montsant, que va viure, i amb això acabaré, la pitjor situació, d'això evidentment no tinc imatges, que va viure aquesta, la situació més terrible va ser la Vila de Baixa. En general, les ocupacions de molts pobles, vull dir, la d'Ull de Molins va ser sagnant, però sobretot per part de hi va haver morts civils, però hi va haver molts morts que són soldats, molts desapareguts. Jo penso que hi ha desenes de persones, si no centenars, d'aquests desapareguts que venien de la guerra, que es van quedar per aquestes muntanyes, que segurament mai arribarem a saber. Sabem, hem parlat molt de la batalla de l'Ebre, se n'ha de parlar, però doncs, també per això penso que s'ha de parlar d'aquests morts oblidats. En altres pobles, com el Barca o el mateix Cornudella, els pobles pràcticament estaven deserts en el moment de l'ocupació. En altres, l'ocupació va ser relativament tranquil·la. La Vila Llau, per exemple. No? La Vila Llau Baixa no. La Vila Llau Baixa va ser dramàtica, però té la seva explicació. Els franquistes havien ocupat la Figuera. Havien primer aconseguit ocupar l'ermita de Sant Pau, finalment el poble de la Figuera, i des de dalt el coll dominaven perfectament la Vila Llau Baixa. Però els republicans estaven a muntar. I s'obre un pas de 3, 4, 5 dies en els quals el front no es mou i a més és que no et pots moure, perquè vull dir, els franctiradors et poden, o sigui, des de dalt sempre et poden. Això crea una situació dura, a més les condicions climatològiques tampoc afavorien que el front es mogués massa, i finalment, quan els franquistes entren a la Vila Baixa, entren saqueig. Vull dir, amb allò dels primers que entren, en aquest cas nosaltres mores, el que vulgueu. De la Vila Baixa hi ha episodis de civils morts, de noies violades, de noies amagades que se salven pels pèls, d'altres que s'ho passen pitjor, i hi ha testimonis molt cruels del que és la pitjor cosa que pot passar en l'ocupació d'un poble. Aquí aprofito també per posar-hi un altre incís, que és com l'exèrcit franquista va utilitzar en bona part les tropes marroquins, les tropes mores, com a font de por, com a element de terror. Efectivament, les tropes mores eren força, en molts casos eren forces de xoc, forces de primera línia, on la quantitat de baixes en una operació podia ser realment espectacular, i el cas que canvi, diguem-ho així, tenien un dret de saqueig o un dret d'ocupació durant les primeres hores, fins que teòricament els posaven a ratlla. Els testimonis que ens parlen des de la perspectiva de la població d'aquí és parlar sempre dels moros com la por, el pànic, el terror i tal. Però en tot cas jo m'agradaria fer una reflexió, penseu que aquesta gent havien estat reclutats pràcticament a la força d'un territori que havia estat arrasat per les mateixes forces de l'exèrcit espanyol 10-15 anys abans, a la Guerra del Rif, vull dir, i que perdien les conseqüències, i sobretot que el seu ús com a forces de xoc els convertia en poc més que prescindibles. Hi ha un episodi especialment cruel a Prades, en el qual, per dir-ho d'una manera gràfica, els franquistes llancen onades de tropes mores contra les posicions republicanes fins als que els republicans se'ls acaben les bales. Ho dic així perquè m'entengueu. Vull dir, podíem matitzar i explicar el més ben explicat, però realment el que passa és això. Forces de xoc que acaben, vull dir, avançant amb una quantitat de baixes, que s'explica que al costat del cementiri de Prades hi ha una fossa comuna on hi ha enterrat un tambor sencer de tropes morts.
Penso que també convé situar això, perquè evidentment la por a les forces marroquins va ser àmpliament utilitzada pel franquisme, però també cal veure qui eren, com venien, d'on venien i quin paper, desgraciat, els va tocar jugar fins i tot després de la guerra, on van ser absolutament marginats, si no expulsats, i en alguns casos també van fer mala fi. Tot plegat ens situa doncs, en un moment, diguéssim, d'horror, un moment us he explicat, jo crec que no és agradable, vaig a nova gent, a mi no m'ho està gens, per dir doncs, aquests testimonis, i anar-los escrivint i sobretot procurar fins i tot el cas, no censurar-me, però sí triar una mica allò que explica els fets sense entrar amb la truculència. El que m'agradaria és haver fet aquesta, el que ens agradaria, avui feia per també algun treball que ja veureu que tenen noms i col·laboradors i entrevistar i tal. El que ens agradaria d'haver fet aquest treball és per un costat haver fet memòria, pensant que la memòria és important, cal saber el que va passar, cal recordar uns episodis de la història que ens afecten directament, però també allò que us deia al començament. La guerra va passar, la guerra d'aquí va passar, les conseqüències no pas. Però el model de guerra, aquest ús de l'aviació contra la població no combatent, aquest fet de que l'enemic ja no és el soldat que tens al front, sinó qualsevol persona que et trobes, l'ús del terror, de la por com a arma de guerra, doncs és una característica de la guerra contemporània que avui continua. I penso que val la pena que ho tinguem en compte, perquè segurament això ens ajuda a entendre moltes coses que passen avui. Potser ja no ens afecten tant directament, però que les tenim a tocar a dos pams de mapa de la Mediterrània. Gràcies per la vostra atenció i doncs, si a algú li interessa els textos sencers, aquí hi ha la primera part i aquest agost trobarem la segona part a la revista del Marca. Gràcies. Parlaves d'una cova d'un refugi de Sotacionari com la cova del CUP. Ja no sé què he posat. Te l'has passat molt ràpid? Sí, aquesta. Sí. I això, la cova del CUP. Sí. Bueno, De les duies. Hi ha diverses coves. Aquelles coves van ser utilitzades com a noms. A veure, si comencéssiu a explorar amb la boia que s'ha transmès de la gent en granos per la llei de la llei d'escampada, amb tots els mans. I en aquests mans s'hi va concentrar molta gent, darrere, entre la vall del Siurana, que semblava una mica més segura, evidentment que la vall que quedava al davant de Montsant mateix, perquè hi ha moltes històries en aquell moment de soldats que estan intentant marxar de Montsant, perquè es van trobant a mesura que això, i que clar, allò és ara en cap un aquí, ara van donar allà una mica d'això. Només un apunt, que heu comentat que les tropes mortes van ser com menys triades quan va acabar la guerra, que és cert, però també s'ha de recordar que el dictador, la seva guàrdia personal, que en l'últim moment va ser la guàrdia mora. Sí, sí, quedava estat i no els quedava molt bé. Però sí, quan te mires la realitat del que va passar amb els grups de les tropes, jo que això, és a dir, no li trec brutalitat al moment, només intento explicar que la brutalitat hi era molt bèstia, doncs realment aquestes tropes, la major part de gent que havia estat reclutada va ser enviada una altra vegada sense cap d'això. No? Però sí, el dictador Franco feia molta gala de ser molt dels mosos. Deixem aquí? Sí. Perfecte. Deixem.